Aquest estiu ha estat ple de vida. Aquest estiu he sigut voluntari. Aquest estiu hem pogut créixer junts. Aquest estiu he après amb els nens. Buenos días. Aquest estiu és el millor de tots. He après a estar més en grup. Jugar a futbol. Aquest estiu he fet nous amics. Aquest casal és el millor. Con este play he aprendido que lo importante es la amistad y no pelearse nunca. Mi madre de menja y a dinar. Com jugar, saltar, dinar y... Y es morra. Y los jueves cuando hacemos la guerra de agua nos divertimos un montón y también en el comedor tenemos una comida riquísima. Un petit gest per un gran somriure.